Representants de la Unió de Llauradors i de la resta d'organitzacions d'unions d'agricultors i ramaders s'han reunit a Cádiz amb el ministre de Treball i Immigració, Valeriano Gómez, per a transmetre-li les inquietuds i necessitats dels professionals del sector agrari. Entre els assumptes tractats en la reunió destaca el de la jubilació als 67 anys, els impactes negatius que poden tenir els acords de lliure comerç en matèria d'ocupació i la integració del règim especial agrari en el règim general de la Seguretat Social. Lluís Javier Navarro, membre de la Comissió Executiva de la Unió de Llauradors, que va participar en esta reunió, sol·licitava al ministre que es faça una excepció amb els agricultors i ramaders en la reforma de la normativa per la qual es regula la jubilació fins als 67 anys, a causa del major esforç físic realitzat en bona part de les activitats agràries i ramaderes. Esta situació ja justificaria de per si mateix l'excepcionalitat que se sol·licita, a més de la necessitat d'incorporar joves a les explotacions i modernització de les mateixes. En relació amb la integració del règim especial agrari en el règim general de la Seguretat Social, la Unió va expressar al ministre de Treball la seva postura favorable per la integració, encara que caldrà introduir algunes modificacions a fi de que no es vegin perjudicats els agricultors en les seues cotitzacions. Donada la importància del tema, ambdues parts han quedat emplaçades a futures reunions sense descartar l'àmbit parlamentari per analitzar-lo amb deteniment. En un altre ordre de coses, la Unió també li va traslladar a Valeriano Gómez l'enorme preocupació dins del sector agrari valencià per la signatura dels acords de lliure comerç com el del Marroc o Mercosur i els impactes negatius que poden tenir en l'ocupació agrària, provocant un tancament massiu d'explotacions i la pèrdua d'ocupació agrària tant per compte propi com aliè. Per últim, Luis Javier Navarro ressaltava davant el ministre de Treball la importància que té el sector agrari en l'ocupació i els problemes que s'originarien en el cas de la signatura d'estos acords de lliure comerç en algunes comunitats autònomes com la nostra.